L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha participat en el projecte de recerca més important que s'ha fet fins ara a Europa, que relaciona el Covid-19 amb els factors sociodemogràfics, clínics i immunològics del pacient amb VIH. La investigació publicada en la prestigiosa revista Medica The Lancet ha analitzat el Big Data després de creuar les dades de 749 pacients amb VIH i coronavirus d'arreu del continent. Segons l'estudi, els homosexuals i les persones migrades han estat més exposades al coronavirus. El de l'homosexualitat explica perquè inclús durant la pandèmia que hi ha hagut i que hi ha hagut aquestes restriccions, aquestes recomanacions de no sortir tot això, la veritat és que sembla que hem continuat tenint les seves activitats sexuals, que això ha volgut dir sortir molt del domicili, en altres llocs... Conductes més de risc. Conductes més de risc. Però, clar, també has ficat més en contacte amb la Covid. I el fet dels migrants s'explica perquè el que es veu és que, per exemple, un limitant a la infecció ha sigut la possibilitat del teletreball, la possibilitat de fer treball a casa, de relacionar-te el menys possible. Sí que és veritat que el que s'ha demostrat ja amb altres estudis, que les persones migrants tenen els treballs més precaris, molta menys possibilitat de fer teletreball, perquè clar, si no tens una feina estable com has de fer el teletreball, i això el que s'ha fet ha sigut simplement que, clar, se suposa que per a la seva situació laboral no han pogut fer totes aquestes mesures d'aïllament que s'han recomanat i per això també s'han infectat més. El cap del Servei de Medicina Interna i Malalties Infeccioses de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, Amat Ortí, ha detallat que l'estudi també mesura la relació entre l'afectació del sistema immunitari dels pacients amb VIH i els pronòstics greus per coronavirus. Per tant, això podria plantejar canvis en la vacunació ara que ha començat l'administració de la tercera dosi a alguns col·lectius. La veritat és que en el nostre cas s'ha vist que el CD4 no és el que relaciona l'evolució de la malaltia, sinó el fet que la malaltia prové que estigui controlada o no estigui controlada, que és la càrrega viral. O sigui, hem vist que les persones amb CD4, que hi ha 200, aquells que tenien una càrrega viral detectable tenien un pitjor pronòstic que les que tenien una càrrega viral indetectable. Importància d'això? Doncs ara que estem plantejant la tercera vacunació, potser hem de plantejar amb els pacients VIH positius no sols vacunar aquells que tinguin uns CD4 baixos, que és el que estem fent a tercera dosi, sinó de plantejar-ho en aquells pacients amb una càrrega viral detectable, perquè s'ha vist que això sí que és un factor independent del mal pronòstic de la Covid. Nosaltres a l'hospital ja hem iniciat la vacunació de pacients amb CD4 menys 200, o sigui, en persones que tenen una, en teoria, immunodeficiència més important. Però, arrel d'aquest article, potser aquestes persones amb càrrega viral indetectable també s'haurien d'afegir en aquesta tercera ronda de vacunes contra la Covid. Des de l'inici de la pandèmia, a les Terres de l'Ebre ha tingut 22 pacients amb VIH que també s'han contagiat de Covid-19. Ortí ha destacat que cap d'aquestes persones ha mort per Covid, tot i que la taxa de mortalitat detectada al mateix estudi ha estat de l'1,7%. Nosaltres no hem tingut cap mortalitat dels nostres pacients infectats pel VIH, cap mort. I llavors l'explicació que donen aquest fet, bueno, i aquesta mortalitat és pràcticament la meitat de la general de Catalunya. O sigui, sembla que les persones amb infecció pel VIH s'infecten més o tenen més tendència a infectar-se per la Covid, però en canvi la mortalitat és menys important. L'explicació és que, clar, la majoria de gent infectada pel VIH és més jove que la població que s'ha infectat o que s'ha infectat exacte durant les primeres èpoques de la malaltia. O sigui, parlàvem de gent amb una mitjana d'edat 60 i algo, o més alts, en pel·lòs general, la nostra mitjana d'edat és de 43 anys, crec, en aquesta estudi. I, clar, a més, és gent més gran, gent amb més comorbilitats, i la gent que està infectada pel VIH té menys comorbilitats i és més jove. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha participat en aquesta recerca europea sobre VIH i coronavirus a través del grup d'estudi PISIS amb altres hospitals catalans i balears.